Quin d'aquests projectes no forma part del programa de custòdia de l'Associació Mediambiental La Sínia? A, la recuperació del cranc de riu; B, la recuperació de les tortugues de Florida; o C, el territori salamandra. Senyor Ramon, bona tarda, bon divendres. No tenim el senyor Ramon. Però si m'havia dit que teníem el senyor Ramon aquí a punt per entrar en antena. No el tenim. Com que no? Sí, no? Hola. Potser. Bona tarda. Hola, hola. Bona tarda, sí, Eduard. Eduard. Bona tarda, escolta. Els botons. On t'està? Em penso que havia sortit de l'estudi, no? Avui, mira, Eduard, estic plena plats, amb un sol que es petarra i et feia enveja, si vols, perquè, bueno, no, ja saps que el càmping és tant d'aniversari i aquesta tarda fan una sessió de ioga i uns mojitos, i aquí m'he vingut jo. Ah, molt bé, però no me'n fa gens d'enveja. Jo estic aquí a l'hora de la Sínia, que si està... Ah, ja m'han dit que estàs també en plena natura, molt bé. Sí. Ja veig que no ha volgut venir amb mi avui. Vull dir, ha optat per anar als mojitos. Escolti una cosa. L'Iris li ha fet una pregunta. Quin d'aquests projectes no forma part del programa de custòdia de l'Associació Mediambiental La Sínia? A, recuperació del cranc de riu; B, recuperació de les tortugues de Florida; o C, territori salamandra. A, B o C? No tenim connexió amb el senyor Ramon. La B. Ah, la B, sí, que s'ho heu de pensar. La B, recuperació de les tortugues de Florida. Iris, és la resposta correcta? És la resposta que busquem avui? És la resposta correcta, sí. Doncs vinga, va, gomet verd pel nostre oient fidel, gomet verd pel senyor Ramon. Escolti, per cert, com ha anat la dicotomia d'aquesta setmana? Bé, ha anat bé. La gent ha participat, bueno, ja sabíem que era una cosa que estava una mica així. Aquesta setmana preguntàvem com et menges el kiwi, ja ho havíem dit, amb cullera, aquella gent que el parteix i menja amb cullera, o pelat i a rodanxes, I bueno, ha estat la cosa molt renyida, però la gent encara tira a fer rodanxes i ficar-lo fins i tot a l'amanida o aquestes coses. Ah, molt bé. Iris, tu com menges el kiwi? Jo sóc de cullera. Ah. De cullera. Decanta la balança, això? Fa que la cosa encara s'equilibri més? És a dir, ara no farem com a Eurovisió. Ah, no, clar. Que faltaran uns dies per fer recomptes. Amb tots els comptes fets. No, doncs ens portarem bé i no farem anar malament els nostres estadistes. Iris, moltíssimes gràcies, com sempre, que acabis de passar un molt bon divendres, bon cap de setmana i fins dilluns. Igualment, fins dilluns. I vostè es queda aquí al càmping Gavina de Creixell, gaudint dels 50 anys d'aniversari, dels mojitos i de tot això? Me l'he imaginat amb banyador ara mateix, vostè? No, m'he portat uns pantalons negres així curts i no he fet mai ioga, Eduard, no sé com sortirà això. Però bueno, mira, ho ficarem per xarxes, les meves xarxes, ho penjaré. Això li volia dir, pot fer-se alguna fotografia o algun vídeo, ara que vostè està de TikTok, i ho comparteix, així ho podrem veure. Exacte. Fantàstic. Segur, acabareu rient de mi. Segurament, dilluns riurem de vostè. Que tingui un bon cap de setmana, cuidi's, passi-s'ho bé. Au, igualment, bon cap de setmana, un saludo. Un saludo, un saludo.